Estem a la prèvia del partit davant del Palamós, diumenge a les 12 allà a la Costa Brava, últim partit de Lliga, i tenim al telèfon el míster del Palamós, a Pitu Batlle, al que saludem. Pitu, què tal? Bon dia. Bon dia. Bueno, prou bé, prou bé. Me n'alegro. El mal temps bona cara, no?, com es diu. Per força. Sí, al final vam prometre lluitar fins al final, ho vam intentar, no ha pogut ser. I ara pues, toca afrontar aquest últim partit al màxim de bé, intentant donar una petita alegria a l'afició. El Palamós, que va confirmar la darrera jornada aquest descens a Primera Catalana, un descens que no va vindre per l'últim partit, però també diu una mica com ha anat la temporada. Esteu guanyant 0-2 al Sarnier, i en una segona part, i sobretot a l'últim minut gairebé, us remunten al partit, i a sobre arriba el gol de Granollers, que ja us sentencia del tot. Sí, sí, aviam, jo crec que vam fer un partit molt seriós, fins al 82 anem 0-2, com tu dius, dic, amb aquest punt de sort que no havien tingut altres dies, perquè la veritat és que el Prat té certes més arribades que moltes vegades ens han fet en altres partits, i no ens havíem marcat, i quan ens fa l'1-2 jo crec que el cap ens torna a fallar, a part de la fatiga acumulada. Hem de recordar que anem en aquell partit només en 12 sèniors i 4 juvenils, vull dir que anem justos efectius, i ens fa l'1-2, i llavors ells es creixen també, van fer canvis per anar cap amunt, es creixen, ens fan el 2-2, i llavors aquí quan el Granollers marca, fa el 0-1, i el 2-2 no ens serveix. Llavors en aquest moment nosaltres intentem anar pel partit, ens volquem a l'atac, i amb una contra ens fan el 2-3, que és el que sol passar, no? Quan, el 3-2, perdó, és el que sol passar quan estàs a baix i tu vas a donar-ho tot, normalment sol sortir negatiu, però com que l'empat no ens valia, vam intentar això, intentar anar per la victòria i que el desenllaç arribés a l'última jornada. És el que passa quan tens la dinàmica negativa, tot el surt a l'inrevés, malament, i a sobre el factor anímic, que és molt important amb això del futbol, a banda de la qualitat, i com m'has comentat abans, també no és la primera vegada que us ha passat aquesta temporada. No, tan gros el meu és que això jo no ens havia passat, no? Sí que els partits, quan te passava alguna cosa, t'afectava molt, però anar amb 0-2 i que ens remontin no ens havia passat cap vegada encara. Ja us dic, el 3-2 és més anecdòtic perquè no anem a buscar el partit, perquè el punt no ens valia, però sí que és una mica reflexa, no? Que tot quan te va malament tot es complica de seguida, qualsevol entrebanc es fa molt més gros. L'aspecte anímic jo crec que és molt important, i la dinàmica aquesta del futbol que tu dius, jo crec que ens va faltar en un moment de la temporada que les coses ens sortissin un punt més bé en quant a punts i intentar canviar aquesta dinàmica. Ho vam estar a punt d'aconseguir en 3-4 partits, però no vam acabar de fer aquest pas endavant, i això potser és el que ens ha portat a arribar a aquesta situació. Bueno, fins a tot, aquesta setmana acaba la Lliga, us arriba l'Ospi, un dels tops de la categoria, i suposo que l'últim partit a casa, encara que ja ho tingueu tot fet, voleu donar una alegria a l'afició. Sí, sí, sí. El que ens hem proposat en aquesta setmana de treball, que ha sigut dura, perquè has consumat aquest descens, el que sí que vam dir és que aquí a casa hem de competir al màxim, intentar sumar els 3 punts, i si no sumem els 3 punts, almenys donar una gran imatge, no? En quant a treball, en quant a sacrifici, en quant a que ho donem tot, encara que no tinguem res a fer en la taula classificatòria, el que no podem fer és no fer-ho. Llavors, per tant, la setmana s'ha tancat això, una setmana una mica diferent, una mica típica, però que el diumenge intentar això, donar una imatge per nosaltres, primer de tot, pel grup, pel club i per l'afició. Per tant, nosaltres aquí el que hem intentat és que l'equip arribi el millor per intentar competir al màxim davant aquest gran equip que és l'Hospitalet. L'Hospi que arriba amb l'objectiu gran aconseguit, que és ficar-se a playoff, encara està lluitant per aquesta segona plaça, però ja la setmana que ve, que afrontarà l'anada del playoff de la primera eliminatòria, t'esperes a un Ospi amb tot o creus que Xavi Molins donarà descans a alguns jugadors? No ho sé, no he parlat amb en Xavi, la veritat és que no ho sé. Jo intueixo que la segona posició està complicada, no? Sí que la poden aconseguir, però està complicada. Jo suposo que el que farà és possibles jugadors que tinguin tocats no acabar-se de forçar, jugadors que tinguin molt de minuts poder no els acabarà de fer servir. La veritat és que no ho sé, i realment a nosaltres ara mateix ens és igual l'equip que tregui, no? Nosaltres intentem competir, sabem que tregui qui tregui tenen prou qualitat com per fer-nos mal, per tant no és una cosa en la que nosaltres ens haguem de fixar, no? L'Hospi té prou recursos com per tregui quin jugador que tregui serà d'un nivell altíssim, per tant hem de sortir això, a intentar treballar, estar per lo nostre,
i ja t'ho dic, ells treguin el que treguin, segur que serà de garanties per anar pels 3 punts. Molts equips que s'enfronten a l'Hospi opten per un plantejament una mica defensiu, esperen anar endarrere i intentar agafar-los amb contraatacs. Vosaltres, ja que no us jugueu res classificatòriament, penseu ser més valents o optareu, a lo millor, com a la resta d'equips? El problema està amb els recursos que tenim. Tampoc el que no podem fer és suïcidar-te. Llavors, estem acabant de veure quina gent recuperem i quina no, i una mica en funció del que tinguem, no? No ens agrada anar apretant més a dalt. Els últims dies hem fet pressió més a mig camp, perquè també el que dius, no? Si ets molt agressiu d'inici, això et pot repercutir en que no acabis el partit amb les millors condicions. A part, és un partit que intueixo que farà calor, que juga al migdia. Ho hem d'acabar de veure, no? El que no farem és per ser valents suïcidar-se. Llavors, ho hem d'acabar d'analitzar, ja t'ho dic, a veure què hem de tenir. El que sí que farem és intentar complicar-los el més possible la vida de l'Hospitalet. Llavors, a partir d'aquí, ho hem d'acabar de valorar, d'analitzar i de veure amb qui comptem. Tu vas arribar una mica més endavant de mitja temporada. Quin balanç pots fer des de que vas arribar tu al Palamós fins ara? Bé, jo crec que el que t'he comentat una mica abans, no? Que jo crec que vam fer un inici, quan jo vaig entrar els 2, 3 primers partits ens va costar una miqueta, llavors va venir un calendari molt dur en què hi havia Poble, Espanyol, Ascó, etc. Jo crec que aquí va ser on vam agafar un nivell molt alt de joc, fins i tot competir amb aquests grans equips. Ens va faltar sumar algun puntet més, poder, i llavors, ja dic, arran del partit de Granollers, que no sumem els 3 punts, que ens empata l'últim minut, vam fer una petita baixada, vam fer una petita baixada i llavors ens ha costat tot una miqueta més, no? Jo crec que si en aquest moment tan bona temporada haguéssim sumat més punts, hagués canviat tot. I em comentaves abans, ja per terminar, que la setmana passada vau tindre moltes baixes, aquesta setmana esteu pendents de veure si arriba algú més a jugar al partit. Quines baixes confirmades té el Palamós per al partit de diumenge? Hi ha Isma, que va veure la cinquena groga, hi ha Pascu, confirmat, i Nahuel quasi segur. Llavors, a partir d'aquí hem d'acabar de veure els altres, estem encara ens falta l'últim entrenador d'avui, i com acaben d'evolucionar, aviam el que recuperem. Esperem recuperar a Medina, que l'hem tingut tocat uns dies, esperem recuperar a Quique, recuperem a Bochy per grogues, i hem d'acabar de veure aviam com ho fem i com ho gestionem això, i intentar fer això, 16 el millor possible. No sé si has parlat amb el club per mirar de seguir la temporada que ve, encara que hagueu descendit o no? No, n'hem parlat. Ens centrem aquesta setmana a acabar de la millor manera davant de la nostra afició, i a partir de la setmana el club suposo que es posarà en contacte amb mi i amb la resta de jugadors i començar a planificar el que serà la temporada que ve. Molt bé, Pitu, doncs molta sort per al partit de diumenge i a veure si el Palamós torna el més aviat possible a aquesta tercera divisió, perquè ja portàvem quants anys i mai és agradable baixar de categoria, sigui a la que sigui. Molt bé, moltes gràcies. Així esperem, que tornem ràpid. A veure si és veritat. Nosaltres esperem no ser-hi quan torneu, però encara ens alegrarem igualment. Molt bé, molt bé. Que vagi molt bé, Paiov, molta sort i aviam si que us podem veure segona vegada. Moltes gràcies. Fins diumenge. Vinga, fins diumenge.